la situazione che viviamo oggi in dia, che oggi dell'estrema destra a livello internazionale, Bolsonaro in Brasil, Alba Dorada in Grecia e tal, e aqui recién en el Estado de España, el Vox, que va a ganhar muitos votos en Andalucía y después en las elecciones nacionales. E les altres unitats contra el fascisme van començar a fundir en 2010, quan Plataforma per Catalunya ha ganhat alrededor de 100.000 votos en elecciones municipals y hasta fins 67 regidors a nivell de Catalunya, i hem muntat una campanya que tothom saben realmente que representan plataforma y la ultraderecha, que no es la respuesta de las crisis económicas ni los problemas que té la gent diarias, y con sus mensajes de odio contra de población inmigrante, en particular los musulmanes, los derechos de la dona y tal, que hem vist en Vox contra la violencia la ley de la violencia de género, etc. Sí. Y bueno, esta iniciativa, la idea de Unitat contra el Fascismo es una organización que no es de ningún partido, es una lucha unitaria en contra de Vox y los otros partidos de la ultraderecha son catalanes aquí en Catalunya i això, i és només tenir la lluita més àmplia que podem en contra de fascisme. I tenim diversos compromisos que va firmar representants a nivell de Catalunya en Barcelona fa uns dies, i vull llegir-los i aquest és el que firmaràs. Okay? No farem servir de discursos d'odi, xenofobs, masclistes, homofòbics i tal, i ni ens quedarem en silenci si altres ho fan. L'experiència d'altres països europeus demostra clarament que quan els partits establerts no combaten aquestes idees retrogrades, o encara pitjor, quan les fomenten, a la larga no resten suport a l'odi a l'extrema dreta, sinó que es normalitzen i es enforteixen. Exigirem que els debats electorals es facin sense la presència de Vox, per ser una formació antidemocràtica que en tot cas mai ha guanyat representació municipal a Catalunya, i també som catalans i tots aquests grups també. Si ells guanyen poder, s'acaba la democràcia per tothom. No podem parlar del dret de llibertat d'expressió com partits que volen destruir tot. A la vegada que duem a terme la nostra pròpia campanya, farem el possible per difondre també els arguments d'unitat contra el feixisme i el racisme. Als nostres actes facilitarem la distribució de materials d'unitat contra el feixisme, això perquè si els assistents coneguin els seus posicionaments i en puguin fer difusió. 4. Es comprometem a no pactar amb formacions d'extrema dreta sota cap circumstància, atès que la defensa dels valors democràtics sempre ha de prevaler sobre els interessos del partit, sigui quina sigui la conjuntura del moment. Aclarim que les formacions que donem suport a aquesta declaració no formen cap bloc de partits que s'enfronti electoralment a un altre. Representen propostes polítiques molt diverses, simplement compartint la defensa de la democràcia davant l'amenaça de l'extrema dreta i els seus discursos. Per tant, a la vegada que signem conjuntament aquest compromís contra l'odi, també continuarem defensant de manera vigorosa les nostres pròpies propostes en els debats amb les altres candidatures democràtiques. No deixarem que l'extrema dreta acabi amb la pluralitat i diversitat democràtica de la nostra societat, ni ara ni mai. Ok? So, si vols...
del Maria de Mes per firmar. Ho vau veure ahir vespre a TV3? Sí. Vau fer el seguiment? Doncs el programa FAC va sortir el primer. Gràcies per la feina que feu. Gràcies, Marc. Aquí. Molt bé, merci. Podem dir que aquí l'hivern, com vulguin, posteriorment, no? Quan Espero tregui la tabalament, ho firmaran. aquí en Sant Julià. Segur que sí, segur que sí. D'acord? Moltes gràcies per venir. Gràcies a tots.